Els ajuntaments de Vic i GURB han treballat conjuntament per elaborar un pla de mobilitat als polígons industrials que es troben ubicats en aquests municipis i que mouen més de 9.000 vehicles diàriament. Per fer-ho, han comptat amb el suport i consell de l'ATM com a entitat gestora de la mobilitat de l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí, la voluntat d'aquest pla és treballar la mobilitat als polígons de Vic i GURB des de l'administració, però també amb la corresponsabilitat de les empreses, perquè sabem que és imprescindible tenir aquesta relació directa, aquesta col·laboració entre administració i món empresarial. Si no, no ens en sortirem. Per tant, hi ha l'enfocament d'aquest pla que ens ha redactat l'ATM com un pla pilot, perquè l'ATM sabeu que treballa a l'àrea metropolitana de Barcelona i és el primer pla que ha fet d'aquest tipus i fora de l'àrea metropolitana. Aquest pla també vol ser un model a seguir per la resta de municipis de la comarca. Entenem doncs, que es pot fer extensiu a la resta de la comarca. De fet, amb la mobilitat general estem treballant de forma conjunta també amb el Consell Comarcal. I per tant és important tenir-ho en compte. Penso que és important també tenir aquesta eina perquè no hi arriba ben bé, però pràcticament un poc menys de la meitat del teixit empresarial de la comarca està ubicat en els termes de GURB o Vic, amb la qual cosa això genera una mobilitat molt elevada i sobretot els eixos principals de comunicació doncs, també passen per aquests dos municipis. No? En total, els polígons de Vic i GURB tenen 640 empreses i ara es vol treballar conjuntament amb elles per poder implementar els diferents eixos del pla. Amb aquest recull, amb l'estudi previ que es va fer de diagnosi, de petita diagnosi, abans de començar a establir totes les accions, s'ha vist que entre Vic i GURB tenim unes 640 empreses a les zones d'activitat econòmica que representen més de 9.000 persones treballadores i, per tant, hi ha aquesta mobilitat diària en els dos municipis. I el 70% d'aquests viu a menys de 10 quilòmetres. No? Tot i així, la mobilitat en vehicle privat és molt elevada, és pràcticament, bueno, és la més dominant. I l'ús del vehicle es fa normalment de forma individual. Per tant, podem dir quasi bé que tenim uns 9.000 vehicles movent-se cada dia, entrant i sortint en una zona molt concreta d'aquests dos municipis. Aquest pla representa un canvi de paradigma en quant a mobilitat i és que Osona està pensada per l'ús del vehicle individual i ara cal replantejar els hàbits i l'oferta de transport públic.